Bon dia a tothom. Si us sembla, comencem. I així doncs, ja anem avançat. D'entrada, moltes gràcies per venir. Com sabeu, doncs, bueno, aquesta és la setena sessió de l'EAPC Open Lab, que té doncs, aquest format de primer doncs, una presentació i després un debat, que segurament també és la part més enriquidora, en la que bueno, hi ha preguntes, però més que preguntes doncs, són també opinions i contrastos sobre el que hem estat parlant. El títol d'avui és Més enllà de la competitivitat i la reputació, la responsabilitat social al centre de l'estratègia i molt concretament el cas de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Com sabeu, la responsabilitat social corporativa fa referència als impactes que té qualsevol organització en el seu entorn, ja siguin laborals, socials, econòmics, mediambientals, relacionats doncs, també amb la participació, amb la transparència, etc. O sigui, per sort, ja ha passat molt temps des de que Milton Friedman doncs, va dir que les empreses el que havien de fer era guanyar diners i prou, sembla que era 1970 o alguna cosa així, això doncs, ja ha canviat moltíssim, i no només les empreses del sector privat, sinó que entenem les empreses del sector públic i també doncs, tota l'administració pública. De fet, seria un contrasentit que les administracions públiques no fossin socialment responsables, no? Que no tinguessin desenvolupada la responsabilitat social corporativa i si que ho fessin les del sector privat, no? Perquè si tenim un concepte mínimament ampli de l'interès públic, doncs seria absolutament contradictori. Però la veritat és que va començar primer el sector privat, potser, no sé, es va semblar doncs, que ho necessitaven més, no ho sé, tot i que segur que seria dubtós, i després doncs, ja ha anat arrelant també a les administracions públiques. No? Bueno, en aquest sentit, doncs, nosaltres ens vam fixar amb el pla 2016-2020 de Ferrocarrils. Tampoc no som experts a l'escola en responsabilitat social corporativa, però la veritat és que ens va semblar un pla doncs, molt complet, molt ben travat, molt treballat, i per això vam pensar de portar aquí a l'EAPC Open Lab la Juliana Vilert, que bueno, és psicòloga clínica especialista en organitzacions, porta molts anys a la Generalitat de Catalunya i també presidenta de la Fundació Factor Humà i és directora d'Organització i Persones de Ferrocarrils i és doncs, una persona que està desenvolupant i executant aquest pla. No? I per això doncs, era l'interès que estiguis avui amb nosaltres. Moltes gràcies per haver vingut i moltes gràcies a tots i espero doncs, que sigui molt profitós el debat. Fins ara. Molt bé. Perfecte. Moltes gràcies, Lluís, moltes gràcies, Jesús, i moltes gràcies a l'escola i a vosaltres per ser aquí a compartir aquesta sessió i a poder tenir un debat que segurament ens ha d'enriquir tots. Quan el Jesús em va trucar i em va comentar a veure si podíem venir a explicar el que fèiem amb responsabilitat social, em formulava unes preguntes que bueno, per no generar falses expectatives, i la majoria de vosaltres em coneixeu i sabeu el que m'ha dedicat al llarg dels últims anys de la meva carrera professional, i vaig voler advertir al Jesús, dir, escolta'm, nosaltres encantats de venir a comentar i a canviar impressions sobre les nostres reflexions no, al voltant de la responsabilitat social a Ferrocarrils i el que estem fent allà i on som i a més fins i tot de confessar-vos obertament quins són els nostres neguits i els nostres plantejaments. El que no podem esperar de cap manera és que jo vingui a teoritzar sobre la responsabilitat social ni a fer grans conceptualitzacions, perquè no, vaja, ara fa doncs això, 3 anys que estic a Ferrocarrils i des de la Direcció d'Organització i Persones dirigeixo i coordino el que és la responsabilitat social en l'àmbit de l'empresa. Però bueno, en qualsevol cas, diguéssim que parlant d'experteses, com deia el Lluís, no és de lluny el meu àmbit d'expertesa en coneixement. En qualsevol cas, també us haig de dir que vinc molt ben acompanyada de Ferrocarrils, vinc amb el doctor Esteve Martí, que és el cap de l'àrea de prevenció de riscos laborals i responsabilitat social, amb la qual cosa després, com que per nosaltres serà molt interessant, segurament la part que tots plegats podrem compartir impressions, ens posem a la vostra disposició, tant ell com jo, per qualsevol cosa que avui o en el futur, aquests propers dies o setmanes o mesos, tinguem ganes de comentar. Si us sembla, abans d'entrar en matèria, us faig una breu pinzellada, malgrat tots coneixeu el que és Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, us explico, faig 5 cèntims del que som. Ferrocarrils sabeu que és una empresa pública que actua en règim d'autonomia de gestió
i que actua en règim d'empresa mercantil. Això la fa estar com a mig camí entre el que són l'actuació de l'empresa privada i el que és l'actuació de l'administració pública entesa com a actuació departamental. I això li dona una certa singularitat que és una mica el que a mi m'agradaria explicar-vos. A Ferrocarrils ens relacionem amb el govern a través del Departament de Territori i Sostenibilitat. Quatre dades en relació al personal, que és, sabeu que és el motor, no, de l'empresa. Tenim 1.844 persones de plantilla a 31 de desembre. La plantilla és molt fluctuant. Després parlem una mica de quin és el nostre objecte social, però hi ha tot un personal temporer que fa que a 31 de desembre siguem molts més que els que són, per exemple, al maig. La paritat, veieu que estem amb unes xifres que segurament són millorables. En aquest sentit estem activant en aquests moments el pla d'igualtat. Fa 10 anys el vam aprovar i ara l'estem actualitzant. Edat mitjana, tenim 44 anys i una mica més d'edat mitjana, que tímidament va reduint-se amb les noves incorporacions que hem tingut aquests dos darrers anys, amb alguns perllongaments que hem tingut de línia, ha permès entrar gent jove i gent més gran que s'ha anat jubilant i que amb el pla de relleu generacional podem mica en mica millorar els índexs d'envelliment de la plantilla. Malgrat a Ferrocarril sempre diem que la gent gran que tenim allà són autèntics experts en la seva matèria i un dels reptes que tenim és com extraure tot aquest coneixement i poder-lo convertir, aquest coneixement individual, en coneixement corporatiu. L'edat mitjana veieu que és alta, 17 i pico d'anys, i segons quins col·lectius és encara molt més alta. Això ens ajuda a entendre que és una empresa que té molt poca rotació no desitjada i també permet entendre els nivells tan alts que tenim d'orgull de pertinença. L'any passat vam fer una enquesta de gestió del compromís. Per què vam fer una enquesta de gestió del compromís? Perquè el compromís, malgrat el tenim molt alt, sabem que és un dels actius que hem de preservar i que per preservar-lo l'hem de gestionar i que per gestionar-lo l'hem de mesurar. Per tant, vam fer aquesta mesura i vam obtenir uns indicadors amb una participació de més del 70%, del 85% d'orgull de pertinença. I això, com us deia, és un dels valors importants de la casa. Ferrocarrils té dues unitats de negoci. Probablement això per alguns és desconegut. Tenim la unitat de transport de viatgers, que és el que en diem tren, que tenim aquestes tres línies que veieu aquí, el Barcelona-Vallès, Llobregat-Anoia i Lleida de la Pobla, que està recentment traspassada de Renfe a Ferrocarrils, la seva gestió. Tenim trens de mercaderies, transportem sal i potassa des de les mines de Súria i Sallent i transportem cotxes i components d'automòbil des de la factoria de Martorell de SEAT fins al port. Per altra banda, tenim la unitat de turisme i muntanya, que gestionem 5 explotacions d'esquí i turisme. Són aquestes d'aquí que veieu, la Molina, Espot i Portainer, Vall de Núria, Montserrat i Vallter, i després gestionem 7 trens turístics. Molt bé, dit això, aquesta breu aturada sobre el que és l'empresa. De què parlem avui? Una mica seguint l'encàrrec del Jesús, aquesta seria la idea, és parlar una mica de què entenem, què és la responsabilitat social en el sector públic, parlar una mica de la singularitat que nosaltres, des del nostre entendre, té la responsabilitat social en el sector públic, veure on posem el focus nosaltres, que és sobretot la gestió de les parts interessades, la construcció i manteniment de confiances, quin és el pla, en què es fonamenta el pla que tenim ara en aquests moments vigents, que és aquest el de 16-20, que potser és el que, com comentava Lluís, el que va fer que ens fessin aquest truc. El quart punt és un punt que penso que el segreguem una mica del pla, però pensem que té la seva importància, que és com conciliem l'objecte social d'una empresa, que ha d'actuar pel que ha d'actuar, que és gestionant i transportant gent allà on te necessita o desitja anar i proveint-los d'unes experiències bones, extraordinàries, vagin en contacte amb la natura, amb algunes polítiques socials del govern que a vegades també hem de donar-hi resposta. Veure de quina manera vam articular el marc que ens permetia regular aquesta col·laboració. I finalment, no parlarem en concret no us parlaré del que fem amb responsabilitat social a Ferrocarrils, sí que evidentment sortiran alguns apunts, però penso que explicar-vos què fem no tindria massa sentit perquè seria fer-vos un resum de les memòries que cada any publiquem i això poc a poc valor aportaria. El que sí que us voldria explicar és com hem plantejat la memòria de responsabilitat social per aquest any que hem tancat, el 17, perquè entenem que és una millora radical de com les fèiem fins ara i que té a veure amb aquest nou reenfoc que hem donat en el pla de responsabilitat social. La idea principal seria dir, escolta, responsabilitat social en l'àmbit públic té una singularitat, és diferent que en l'àmbit privat. No es justifica pel sol fet d'existir i de prestar el nostre objecte social, ni que aquest objecte social sigui
la prestació d'un servei públic essencial i que es fonamenta sobretot en el manteniment i la construcció de confiances, que són els que finalment ens donen legitimitat per actuar. I aquest seria una mica el missatge que a mi m'agradaria poder-vos traslladar, no? De com hem arribat aquí i què hem de fer per nosaltres mantenir i construir aquestes confiances més enllà de prestar aquest servei social, que òbviament dona resposta al nostre valor social, però no dona resposta únicament a això, no dona resposta únicament a la nostra obligació de ser responsable socialment. La responsabilitat social, i això doncs, és una definició que no, bueno, és la convencionalment reconeguda, és la resposta que donen les empreses i les organitzacions públiques o privades per contribuir a un model de desenvolupament sostenible. I el desenvolupament sostenible el va definir a finals de l'any 80 les Nacions Unides i és el que ve a dir que és aquell que permet cobrir les necessitats o satisfer les necessitats actuals de les generacions actuals sense posar en perill, sense comprometre la capacitat que tindran les generacions futures de poder cobrir les seves en el seu moment. I això, doncs, bueno, jo, aquesta és, diguéssim, que és una mica la perspectiva, no? de la responsabilitat actual i de la responsabilitat social. Per poder fer això, per poder actuar de forma responsable socialment, què cal? D'entrada, és identificar les parts interessades, és a dir, totes aquelles persones o col·lectius que es veuen afectades o que es poden veure afectades per l'activitat d'aquella empresa. Un cop identificades, veure quins impactes, analitzar els impactes socials, econòmics, laborals i ètics que poden tenir l'activitat de l'empresa en relació a aquests col·lectius. Un cop identificats col·lectius i els impactes, establir compromisos amb aquestes diferents parts interessades i intentar satisfer de forma equilibrada, que a vegades estan en tensió, lògicament, les necessitats i expectatives de tot aquest conjunt de gent. Aquest cap de setmana estàvem amb unes amigues i parlàvem del repte que suposa actuar amb equilibri en qualsevol de les esferes de la vida. Si ja és un repte el buscar equilibri entre les necessitats i expectatives a nivell personal, no us dic res, el que suposa per una empresa, i pensem les grans corporacions, no? Què suposa identificar i intentar gestionar i agafar compromisos per resoldre de forma equilibrada expectatives i necessitats de tothom que es relaciona amb una empresa. I un cop fet aquest pacte, amb les parts interessades, rendir comptes amb transparència. Rendir comptes amb transparència per veure de quina manera tot allò està contribuint a aquest desenvolupament sostenible que dèiem, per aconseguir una distribució més equitativa de la riquesa i per aconseguir una societat millor, no? Més cohesionada i més integrada. I això val per qualsevol organització, pública o privada. En el sector públic entenem que hi ha una sèrie de qüestions que cal tenir presents. El sector públic, en principi, hauríem d'entendre, i penso que tots plegats ho entenem, no? És aquell mecanisme, aquell instrument que es dota una societat, un govern, un estat, per poder prestar o coordinar la prestació d'uns serveis públics essencials. A vegades essencials, a vegades no essencials, però en qualsevol cas uns serveis públics. Els criteris de gestió de l'àmbit públic empresarial no tenen per què allunyar-se dels criteris de gestió en l'àmbit privat. Si més no, els principals, no? Ha de ser uns criteris de gestió en perspectiva de productivitat, de rendibilitat i d'eficiència. El que sí que és indiscutible és que hem de fer-ho d'una forma imperativa en un marc de governança ètica i socialment responsable. Tot perseguint sempre i tinguent com a visió principal l'interès general, i l'interès general i la creació d'una forma proactiva de generar més valor públic. I aquests dos conceptes penso que són els que una mica defineixen la singularitat de l'àmbit públic en relació al privat. I que a vegades ens poden fer perdre la perspectiva en l'àmbit públic de dir, escolta'm, si la nostra raó de ser ja és perseguir l'interès general, probablement amb la nostra pròpia existència ja estem complint aquesta funció de responsabilitat social. I això no és així. L'interès orientar la presa de decisions d'una empresa pública a l'interès general entenem que no és res més, però tampoc res menys, que posar al centre de qualsevol decisió l'interès del conjunt de la societat. I això vol dir que s'ha de tenir en compte a tothom, les persones que tenen veu i les que no en tenen tant, les persones que són visibles, els col·lectius que són visibles i forts, aquells que no ho són tant i, sobretot, aquells que no ho són gens. Això és molt senzill de dir, sembla a vegades unes declaracions retòriques, però no ho és ni de lluny. Això vol dir que qualsevol decisió que es pren, amb qualsevol recurs que es mobilitza, amb qualsevol inversió que es fa o es deixa de fer, amb qualsevol servei que es presta o es deixa de prestar, o amb qualsevol priorització que en l'àmbit empresarial es decideixi, no s'ha de perdre mai la perspectiva que l'interès ha de ser el del conjunt de la societat.
I això a vegades ens obliga, o si més no, jo penso que és el que fa una de les grans dificultats de l'àmbit públic o de l'àmbit empresarial públic, és que prendre aquest tipus de decisions segurament entra en conflicte moltes vegades aquests quatre elements que aquí us identifico, que és l'eficiència econòmica de l'empresa, que evidentment també ha d'estar posada en el focus de les decisions empresarials públiques, la rendibilitat de l'empresa, però també la redistribució de la riquesa i els impactes en l'economia del país. I aquestes quatre dimensions no sempre estan alineades, eh? Molt sovint estan en tensió, i això és el que jo penso que dona una certa dificultat, no?, també afegida en el que és la gestió pública empresarial, que també estaríem d'acord que té diferències amb el que és l'administració pública. Diria, per això abans us deia que estem una mica a mig camí. D'altra banda, la gestió pública ha de cercar sempre l'augment del valor d'interès general. El valor públic diríem que és l'equivalent al valor econòmic o la maximització del benefici en l'àmbit privat. I seria la cerca proactiva, no?, com comentàvem abans, i de gestió empresarial que busca tot allò que és valuós d'una forma integral per a una societat. I tot això ho hem de demostrar en termes de resultats i impactes, perquè això, una cosa, l'interès general i el valor públic que generem és allò que fa que siguem capaços de mantenir o construir aquestes relacions de confiança. Amb la qual cosa, la gestió pública no és només administrar recursos públics amb eficiència o amb responsabilitat, i tampoc és únicament seguir el mandat polític. Diríem que és el conjunt de totes aquestes coses que dèiem. Hem quedat que fèiem el debat al final de tot, però de veritat, jo a mi no molestarà gens si algú vol fer un comentari al llarg de l'exposició. Què no és la responsabilitat social? Una mica ja ho hem anat avançant, no?, amb tot el que comentàvem abans, la cerca d'interès general, valor públic i l'atenció d'aquests quatre elements, no?, seria que no es justifica només pel fet d'existir, i que tampoc no és ni és únicament el fet de dur a terme accions socials més enllà del que és el desplegament del propi objecte social. A Ferrocarrils això què voldria dir? L'interès general, el valor públic, l'eficiència, la rendibilitat, el que comentàvem, és no només ser capaços de prestar el nostre servei, el servei que tenim encomanat per part del govern, amb els màxims nivells de qualitat que tenim com a fita, sinó ser capaç també d'explicar-ho en termes de resultats, en termes d'impacte sobre la nostra activitat, mirar de generar el màxim d'externalitats positives. Sabeu que, per exemple, la gestió de les explotacions d'esquí, més enllà del que és la gestió pròpiament de les estacions d'esquí o dels serveis de lleure, té un impacte en l'equilibri territorial i en la cohesió i en la dinamització econòmica del territori. Per tant, seria això també ser capaç, a més, de poder-ho explicar en aquests termes. Vetllar per l'eficiència, per la productivitat i la rendibilitat de l'empresa, ser capaç d'explicar amb transparència i rendir comptes de quins impactes tenim a nivell de territori, i tot això, a més, fer-ho amb el compromís i generant també la confiança interna de la gent que ho ha d'assegurar. Aquest seria una mica el model que tenim a Ferrocarrils. Veieu que dalt tenim les parts interessades. Poso les ulleres perquè si no ho veig. A dalt tenim les parts interessades que comentàvem, que després en parlarem una mica més detall. Són aquests cinc blocs: la societat, el personal, els proveïdors, els clients i l'administració. Aquí veieu que hi ha el vector de participació, que aquí és on hem enfocat una mica el que és el pla actual de responsabilitat social, augmentar aquest nivell de participació i de col·laboració, i en el sota hi veiem els impactes que han d'estar presents en qualsevol decisió empresarial. L'impacte que pot suposar aquella decisió, aquella inversió, aquell servei que es presta o es deixa de prestar, posen en aquests termes, no?, econòmic, financer, laboral, ambiental, social i ètic. Tot això per aconseguir aquest desenvolupament sostenible, que és el que dèiem, no?, és a través d'aquesta gestió pública empresarial aconseguir una societat més equitativa, més integrada, més eficient i una societat i més ètica. I tot això és el que entenem nosaltres que ens legitima per actuar. A Ferrocarrils ja hi ha una gran tradició en temes de responsabilitat social, ja ho veieu aquí, ja fa anys que s'hi està treballant. Diríem que en aquest últim pla el que sí que ens van proposar, el Comitè de Responsabilitat Social és un conjunt de persones que representen de forma transversal a tota l'empresa, a totes les unitats de negoci, i aquesta vegada el que ens van proposar, com que ja teníem tradició, ja hi havia realment una continuïtat en moltes de les accions aquelles que dèiem, no?, que complementen el propi objecte social i que a més avaluen els impactes que l'objecte pot suposar en el nostre entorn a nivell ambiental, a nivell social o laboral,
es va voler fer aquest pas de dir, escolta'm, posem el focus en les parts interessades, mirem de millorar tot el que és la nostra vessant relacional i mirem de gestionar-ho per millorar en aquest sentit. Tot el que és la cerca de l'excel·lència tècnica a Ferrocarrils està, com us puc ben assegurar, garantida. Hi ha un focus cap a l'excel·lència en els resultats molt, molt rellevant i dèiem doncs, que des d'aquest punt de vista el Comitè de Responsabilitat Social el que havia d'assegurar era integrar en tota la cadena de valor de l'empresa aquesta reflexió sobre les parts interessades i sobre els impactes que pot suposar en cadascuna de les unitats de negoci. No entraré en detall en el pla de responsabilitat social 16-20, el teniu penjat a la web de Ferrocarrils, però bàsicament hi ha aquests 5 programes i cada programa es desplega amb 4 accions, o sigui, diríem que és un pla 5x4. En aquests moments podem donar comptes ja que en alguns aspectes hem avançat. L'altra de les coses importants que ens van plantejar en aquest debat de l'actualització del programa era que realment volíem d'una forma molt decidida que impregnés l'estratègia de tota la companyia, que la responsabilitat social, aquest focus cap al desenvolupament sostenible, estigués en qualsevol àmbit de negoci. I per fer això, vam haver de... Bueno, al principi, l'Esteve ho recordarà, els debats que teníem en aquest tipus de comitès, normalment la gent és molt modesta, no? I més en una empresa en què el focus tècnic és tan potent, no? Com pot ser Ferrocarrils, i dèiem, home, serem capaços, no? Deien els membres del comitè d'ètica, serem capaços de realment de que en l'estratègia de la companyia aflori aquesta necessitat d'orientar les nostres decisions cap a la sostenibilitat, cap a la governança ètica responsable, perquè això passa per explicitar aquesta voluntat en la missió de la companyia, en la visió de la companyia, en l'estratègia de la companyia, en què en els documents empresarials que són molt importants, que és el pla d'actuació que justifica la nostra feina i que a partir d'allà se'n deriven totes les inversions i totes les actuacions i el contracte programa que tenim amb l'administració de la Generalitat, doncs que en allà pogués veure's, no?, aquest compromís. No? Perquè si no, doncs acaba estant, hi ha com dues vides paral·leles, no? Per una banda tot el que és el tema tècnic, no?, i per l'altra la responsabilitat social, que anem a vegades com perseguint la pilota i vam dir, escolta'm, això és un tot, no?, i ha d'estar integrat. I efectivament les primeres accions van ser aquestes. I us puc dir que va fluir d'una forma absolutament natural. El comitè de direcció es va plantejar i es va entendre, vaja, que era gairebé explicitar o fer aflorar allò que ja estava en l'ADN de la casa. I el Consell d'Administració, òbviament, doncs, també es va entendre com a natural, no?, la decisió. Es va actualitzar doncs la missió, visió i les línies estratègiques. El 30 de març del 2017 el Consell d'Administració va aprovar els canvis en aquestes tres posicions, no? Aquí ho podeu veure, molt petitet, però bueno, en qualsevol cas, com que després la presentació la donarem a l'escola i us la penjarà, es van fer canvis substancials en la redacció de la missió, de la visió i de l'estratègia que incorporava d'una forma molt explícita aquest compromís. D'altra banda, en el mateix 30 de març del 2017, es va aprovar el Codi Ètic de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, que el vam treballar amb un subgrup del Comitè de Responsabilitat Social, però també amb la col·laboració de l'Oficina Antifrau, vam elaborar el Codi Ètic i el vam aprovar en aquell Consell d'Administració, però no només el Codi, sinó també una mínima infraestructura empresarial que assegurés que aquell Codi es compliria i que, a més, a partir d'aquell moment, amb una declaració del propi president, passava a ser la norma fonamental de l'empresa. I, per tant, qualsevol qüestió de l'empresa, qualsevol norma, procediment, instrucció o política de l'empresa s'havia de subsumir al Codi Ètic. Vam crear en aquell mateix moment, el Consell d'Administració va nomenar els membres del Comitè d'Ètica i a partir d'aquell moment estem funcionant, com amb tot, aprenent-ne a mesura que anem abordant reptes. Finalment, l'última peça que quedava era que en aquest marc de relació que establim amb el nostre principal, amb el que és el Departament de Territori i Sostenibilitat, que és el contracte programa, que és el que ens dona la capacitat per actuar, es va incorporar per primera vegada a Ferrocarrils, es va incorporar un bloc de compromisos que feia referència en la responsabilitat social. Hi havia compromisos econòmics, com sempre, en els contractes programes, o compromisos de servei, compromisos en relació a la satisfacció dels clients, doncs en aquest moment també s'han incorporat aquests compromisos, aquest bloc d'indicadors propis de la responsabilitat social, amb la qual cosa, bueno, per nosaltres va ser no, un motiu de satisfacció en el Comitè de Responsabilitat Social, perquè bueno, es feia aflorar una cosa que probablement ja hi era, però que s'explicitava d'una forma molt decidida aquest compromís.
Jo ara m'agradaria passar-vos dos minuts un vídeo, que és el del codi ètic. Aquest vídeo el vam fer perquè, bueno, perquè el codi es pugui convertir en la norma fonamental, sí, m'ho poses tu, en la norma fonamental de l'empresa. La primera cosa era que aquells 1.844 empleats i empleades el coneixessin i el fessin seu. No tothom assumíem que agafaria el codi i se'l llegiria i l'estudiaria per aplicar-lo, amb la qual havíem d'assegurar d'alguna manera que tothom tenia aquesta primera pinzellada i que coneixia una mica quins eren els principis d'actuació que a partir d'aquell moment serien rellevants per la casa. I bueno, vam fer aquest vídeo que es passa amb qualsevol activitat de formació. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya sempre ha tingut un compromís amb la màxima integritat i la transparència i és respectuós amb les lleis i la normativa que se li apliquen. Des de fa uns anys, té un clar posicionament per l'ètica i actua conforme a uns principis i uns valors ètics, amb una gestió transparent. Com a empresa pública, amb el codi ètic, donem resposta a una exigència social que cada dia creix. Amb el codi ètic, fem explícit que l'ètica i el bon govern impregnen la gestió de ferrocarrils i els processos de presa de decisions. El codi ètic és la norma fonamental de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i de les seves societats mercantils en allò que té relació amb els principis i les regles de conducta generals. El codi ètic fixa els principis, els valors ètics i les normes de conducta que, en l'exercici de les seves funcions i les competències que es tinguin atribuïdes, han d'observar les persones incloses en el seu àmbit d'aplicació, que són totes les persones que hi treballen i les diferents parts interessades de Ferrocarrils. El codi ètic es fonamenta en els principis de legalitat, lleialtat institucional, sostenibilitat, igualtat, imparcialitat, objectivitat, integritat, exemplaritat, austeritat i transparència. Qui vetlla per la divulgació i compliment del codi ètic és el Comitè d'Ètica, que està format per 7 membres que observen els principis d'honorabilitat, independència, confidencialitat, objectivitat, imparcialitat, audiència i no represàlia. El Comitè d'Ètica contribueix en la promoció del comportament ètic entre el personal de Ferrocarrils, impulsant accions de formació, informació i sensibilització. El Comitè d'Ètica respon consultes, observacions i suggeriments i fa recomanacions i propostes de millora de la gestió ètica. Si teniu interès per conèixer la infraestructura ètica de Ferrocarrils, consulteu l'espai ètic al portal de transparència del web corporatiu. En l'espai ètic trobareu documentació i us podreu posar en contacte amb Ferrocarrils per presentar consultes, observacions i suggeriments sobre els temes que regula el codi ètic. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Compromís amb la integritat i la transparència. Bueno, doncs el que us deia, aquesta píldora es passa amb qualsevol activitat de formació. Formació Ferrocarrils se'n fa moltíssimes. L'any 2016 van fer 80.000 hores de formació i l'any passat se'n va fer 55.000. Vull dir que realment hi ha una activitat molt intensa de manteniment de la competència tècnica del personal. Clar, fer arribar segons quins missatges, doncs el píster que està dalt de tot d'una muntanya, el Pallars, o la persona que treballa a la nit a la via, a vegades es fa molt difícil, però enteníem que aquests principis havien d'impregnar qualsevol actuació de qualsevol persona de la casa, amb la qual cosa d'alguna manera havíem d'assegurar que el missatge arribés a tothom. I aquesta és la voluntat. Tenim terreny per recórrer encara, us ho ben asseguro. En segon punt, m'agradaria parlar-vos del que és la gestió de les parts interessades. Us deia que en el Pla d'Acció Social 16-20 vam posar el focus en el que era la gestió de les relacions, la gestió de la confiança. Aquí podeu veure les 5 parts interessades que us comentava, que són les que vam identificar, que les que són, que ja Ferrocarrils tenia tradicionalment identificades, però que sí que en el debat que es va fer per la redacció del pla vam veure una mica, observant altres referents, que allò que diferencia una empresa convencional d'una socialment responsable i orientada de forma decidida a la sostenibilitat seria precisament aquesta gestió de la confiança. Ferrocarrils ens posàvem ja, o sigui, teníem el focus en l'excel·lència de la gestió, en l'excel·lència tècnica molt assegurat, teníem també el que era l'excel·lència en la resposta als grups d'interès, també perquè realment tradicionalment ja s'ha tingut sempre molt en compte la perspectiva de qualsevol persona usuària dels serveis, però en qualsevol cas veiem molt clar que la manera de seguir avançant en aquest camí cap a la millora i convertir-nos realment en una empresa líder, que és allò que
en el sector de la mobilitat i del lleure, que és allò que es va explicitar en la missió, passava necessàriament per la gestió d'aquesta vessant relacional. I això volia dir que havíem d'incorporar la gestió de les relacions amb les nostres parts interessades en tota la cadena de valor de la casa. El poder de la confiança, aquí destaquem aquesta frase del Josean Lavado Gil, és un consultor expert en responsabilitat radical i en gestió ètica de les organitzacions, i va ser qui ens va acompanyar també en aquest debat, no?, que teníem en el si del comitè d'ètica. Ell sovint ens deia, no?, que la confiança és aquell actiu que genera uns avantatges competitius molt difícils d'imitar amb qualsevol altra qüestió. I aquí el que dèiem abans del compromís, no?, si realment el que volem gestionar són les nostres relacions, el que hem de fer és identificar amb qui ens hem de relacionar, identificar quines són les seves necessitats i expectatives, establir aquest pacte de compromisos, veure quin és el marc de relacions que tenim amb cadascun d'aquests segments, amb cadascun d'aquestes parts interessades, veure què fem i monitoritzar si ho fem bé, si no ho fem bé, si ho podem millorar, etc. etc. Per tant, era imprescindible incorporar d'una forma més, segurament més ordenada, allò que les diferents unitats de negoci anaven fent, que era la gestió de les seves parts interessades. Vam segmentar el que eren aquests 5 col·lectius que us comentava, clients, proveïdors, personal, administració i territori, i vam veure de quina manera, quins canals utilitzàvem per relacionar-nos. Vèiem que hi ha moments de comunicació, moments de consulta, moments de diàleg i moments de col·laboració. Vam identificar de quina manera podíem millorar aquestes relacions, avançant sempre per mirar de poder establir mecanismes de col·laboració amb qualsevol de les nostres parts interessades, identificar millor aquests canals i veure de quina manera els podíem millorar. Aquí faig un resum, perquè al final sí que tot plegat, si ho féssim d'una forma allò ortodoxa, hauríem de tenir una graella, de fet la tenim en el pla, i si l'aneu a buscar ho trobareu, no? Una graella molt ordenada d'aquests creuaments, no? Tenia a dalt aquests 4 canals, tenia a la dreta, a l'esquerra, les parts interessades, falta el personal, perquè al personal li dedico tota una transparència, perquè ja sabeu que és la meva dèria, i és on la direcció d'organització i persones hem posat el focus, amb la qual cosa, doncs, aquesta, com que la gestionem directament, pensem que tenim coses interessants també a aportar. Però al final hi ha accions que estan impactant amb els dos canals o tres de comunicació i amb dos o tres de les parts interessades. Però bàsicament veieu, no?, comunicació, totes les xarxes socials, totes les pantalles d'informació al client, les notes de premsa, qualsevol dels canals que tenim per comunicar-nos amb les nostres parts interessades, bé siguin clients, el perfil del contractant, la web, etc. A nivell de consulta hem incrementat molt el que és la consulta a les parts interessades. D'aquí també el Jesús, quan em va trucar, era just el moment en què teníem activada una enquesta per elaborar la memòria de responsabilitat social, que després us explicaré, que era oberta, estava al web, i qualsevol persona podia contestar la consulta que li fèiem nosaltres sobre allò que era, al seu entendre, materialment important. Una de les altres coses que hem fet ha sigut tot un projecte per dotar d'una nova uniformitat al personal de producció, la gent que està conduint els nostres trens o ja tenint el personal que està a les estacions, i aquí també vam incorporar un procés de consulta a les parts interessades en relació a l'uniformitat, als usuaris, als nens, no?, que també utilitzen els nostres trens, als proveïdors, a l'administració i als diferents àmbits territorials per on circulen les nostres línies. El diàleg, doncs, estem permanentment en diàleg amb la Conselleria de Territori, amb les comissions assessores de turisme i muntanya, mantenim reunions constants, és una mica aquests àmbits. Diàleg permanent amb el nostre personal, en el marc del Pla d'Igualtat, en el marc d'altres accions que estem tirant endavant, i col·laboració també cada vegada que veiem oportunitats de poder col·laborar amb alguna de les nostres parts interessades allà que estem. I intentem, a més que això, qualsevol acció que s'estigui fent a l'empresa, tothom ho tingui molt present, que pot demanar aquesta col·laboració i que trobarem les maneres per articular-la. I aquí ja veieu que hi ha algunes accions que tradicionalment es fan a Ferrocarrils. Aquí es col·labora amb entitats i amb l'administració i amb els clients en diferents àmbits. Hi ha totes les col·laboracions amb el Departament d'Ensenyament, amb el tren de l'ensenyament, col·laboracions per al desenvolupament de la formació professional dual, col·laboració i convenis amb el Departament de Justícia, tant en l'àmbit de la mediació de menors com en l'àmbit de mesures penals alternatives, el Turistren, que és tota la col·laboració de Ferrocarrils amb tot l'àmbit de la gestió turística d'aquí a Catalunya,
bueno, hi ha diverses experiències. Aquí us destaco això aquí que posa Estacions de Futur, perquè és una que en el marc del Pla de Responsabilitat Social, un dels programes era l'Estació 21, que i això és la primera acció que durem a terme, impulsada pel propi president de la companyia, i és que el dia 21 de juny es farà una jornada que diferents persones expertes amb diferents perspectives que cobreixen totes les nostres parts interessades parlaran o ens parlaran o debatrem de quines qüestions hauríem de tenir en compte quan es dissenyin noves estacions, aquests grans contenidors de mobilitat, com diu el president Enric Dicó, no? Que una estació és molt més, una estació de ferrocarrils és un gran ecosistema en què no només és un lloc on circulen els usuaris i els trens, sinó que passen moltes coses i volem que aquestes coses que passin donin una satisfacció equilibrada a les necessitats i expectatives de tothom que s'hi mou. I aquí doncs, bueno, hi ha debats, la veritat, molt interessants. Fa potser 10 dies vam tenir un debat en aquest marc de col·laboració, sabeu que ara amb tot el tema del MeToo i el Cuéntalo, s'ha obert un debat de com incorporar la perspectiva de gènere en la gestió de la seguretat, també de la mobilitat. En aquí, doncs, bueno, Ferrocarrils, la veritat és que no era un problema que tinguéssim identificat com a problema, dades objectives que tenim i també de percepció subjectiva dels nostres clients i clientes, però en qualsevol cas sí que vam voler, en aquest marc de prendre en consciència les nostres parts interessades, vam convidar a una reunió interna, que així que puguem en donarem resultats de les conclusions, a diferents dones expertes en l'àmbit de l'urbanisme, del transport i de la mobilitat, de la mobilitat nocturna i de l'oci, i veure de quina manera les nostres estacions i el nostre servei es podia millorar per incorporar aquesta perspectiva. Aquí en la jornada de les estacions del futur també, òbviament, també s'incorporarà aquesta visió. Pot semblar una tonteria, però bueno, a Ferrocarrils ja fa anys, no?, que es procura que no hi hagin espais foscos, que no hi hagin túnels llargs, que no hi hagin racons, que les estacions siguin transparents, que hi hagin càmeres a tot arreu, però en qualsevol cas d'aquest debat amb aquestes dones expertes apareixen moltes altres qüestions que podríem tenir en compte i que, no, que fins ara no havíem tingut presents. I finalment del personal, doncs amb el personal també hem identificat els canals amb els que ens comuniquem, els que consultem, en els que mantenim diàleg i en els que col·laborem, i hem mirat de potenciar-los tots. O sigui, realment des del 16 cap endavant, tot el que és la comunicació interna s'ha fet una aposta molt decidida, s'han millorat molt tots els canals de comunicació digitals, hem imposat pantalles d'informació digital pel personal a tots els menjadors, a totes les sales, no us escapa que el nostre personal està molt dispers, hi ha qui que està tot el dia conduint un tren o que està en una estació i no tots estan a la mateixa estació, en les explotacions d'esquí igual, amb la qual cosa, doncs, bueno, no tothom té ordinador, lògicament, amb la qual cosa doncs, havíem de millorar molt aquests canals, no en teníem prou amb els cartells penjats al suro o amb el correu electrònic. Vam fer una app pel personal, per tant, qualsevol persona, en aquests moments ja tenim 1.400 persones que tenen descarregada en el seu mòbil particular l'app, on poden arribar qualsevol tipus de notícia o de comunicació interessant, les pantalles aquestes d'informació digital a qualsevol dels espais comuns que tenim amb el nostre personal, etcètera, etcètera. A nivell de consulta hem incrementat molt també, a la vegada fins i tot amb alguna perplexitat per part del comitè de direcció de dir, ostres, més preguntes, no? Però bueno, en qualsevol cas, sempre que podem, preguntem en el personal qualsevol cosa. Ara estem fent el pla de desplaçament d'empresa per la mobilitat sostenible de la mobilitat interna i la que generem, hem preguntat, el pla d'igualtat hem preguntat, amb la memòria de responsabilitat social hem preguntat, el pla d'empresa saludable hem preguntat, estem preguntant, hem fet l'enquesta de compromís, la de riscos psicosocials, etc etc. Mantenim un diàleg permanent amb el personal, a través, lògicament, del comitè d'empresa, però també amb reunions amb tota la plantilla, amb les diferents explotacions, per exemple, amb el col·lectiu de lideratge li hem volgut donar una significació especial, les 100 persones que asseguren el lideratge de l'empresa, i amb ells estem treballant doncs, amb sessions d'identificar reptes, de donar respostes als reptes que empresarialment tenim identificats, amb aquestes sessions que veieu la visió 2021 o la visió compromís. Vam contestar de forma transversal el baròmetre del factor humà, no sé si el coneixeu, però en qualsevol cas us el recomano decididament. El baròmetre és una eina que promou la Fundació Factor Humà i que permet traduir amb indicadors i objectius evidències, no?, sobre com està l'empresa o organització que el respon en relació als 10 principis del manifest factor humà, que són aquells principis que han d'orientar una empresa que posa la persona al centre de la seva actuació. Vam contestar-lo, vam veure on teníem recorregut de millora i aquí estem treballant. I finalment col·laborem amb el personal sempre que podem. I aquí doncs, tothom hi té bueno, el focus molt posat, tant amb el tema
de la gestió ètica, com amb el tema que us he explicat abans de l'uniformitat o d'altres que teniu aquí, el projecte Al teu costat, que és un projecte que des de l'àrea de producció es va fer per millorar tot el que era la gestió de compromís del personal d'estacions i, bueno, i altres projectes. Una de les coses que hem fet ha sigut potenciar molt tot el que, aquí, bueno, aquí veieu la campanya de la felicitació de Nadal de fa 2 anys, en què es va demanar la col·laboració del personal perquè, bueno, eren fotos d'escenes, no?, nadalenques, els Reis d'Orient, el Pessebre, doncs que el propi personal pogués prestar-se la seva imatge, no?, a fer aquesta campanya. Aquí veieu els 3 Reis d'Orient, per exemple, es veuen molt petitets, però bueno, eren persones de la casa. Una de les coses que us comentava que estem potenciant és mirar de fer aflorar la contribució de la gent amb qualsevol dels resultats de la casa. I això ho estem fent, per exemple, en les memòries. Ja fa els 2 últims anys estem fent la memòria tradicional que tenim penjada en el web, però també n'hem fet un vídeo que pretén recollir les fites més importants de la veu directament de les persones que han contribuït a assolir aquella fita. Amb la qual el recurs del vídeo l'estem utilitzant molt precisament per donar rostre a les fites de l'empresa. I això ho estem fent tant en el pla de desvinculació, quan la gent se'ns en va de la casa, i aprofitem aquell moment, ja ho veureu, perquè després d'això n'hem fet una síntesi d'aquests vídeos, que podem passar al final, perquè veieu una mica el resum. Tots estan penjats al YouTube, FGC Persones, i els trobareu, i hem fet, bueno, per exemple, amb el tema del moment de la jubilació, vam aprofitar un any en què hi havíem tingut forces incorporacions pels perllongaments que havíem tingut, doncs, per fer aflorar aquest passar el relleu, no?, de la gent experta que marxa però que socialitza la gent que entra, i això, doncs, és un senyal d'identitat de Ferrocarrils, i vam voler-ho fer aflorar. Per exemple, aquest any, en el moment, el dia del 8 de març, de la dona treballadora, vam aprofitar, que estem en el marc del diagnòstic del Pla d'Igualtat, però vam aprofitar per fer un vídeo per convidar les dones a pujar al tren, no?, a pujar a Ferrocarrils. Un dels problemes que tenim per millorar la paritat a Ferrocarrils és que continua sent una empresa, un sector que no és tan atractiu per les dones com pels homes, malgrat és un sector que dona moltes oportunitats amb igualtat a uns i altres. Bueno, era una manera de projectar que és una empresa interessant per treballar-hi a qualsevol dona que tingui les competències tècniques per desenvolupar els llocs, per complir-los. Ja veureu, també hi ha una síntesi en el vídeo aquest que us passaré al final, en surt una part del vídeo de les dones, però el teniu penjat a internet. Bueno, aquí ens podríem entretenir molt i molt, perquè cada boleta, cada imatge, doncs, és tota una història, però bueno, en qualsevol cas passem. El que us comentava de com conciliar l'objecte social de l'empresa. Aquí un dels debats que se'ns va sortir és de dir, Ferrocarrils ja tradicionalment col·labora amb entitats sense ànim de lucre i amb la pròpia administració en fer coses que van més enllà del seu objecte social. Per exemple, oferir espais de publicitat de les tertúlies dels trens o de les estacions gratuïts a determinades entitats, o becar o fer un preu més econòmic amb determinats transports per determinats col·lectius. No sé, em podria explicar molts d'altres. Aquí es generen debats, no? Es generen dubtes, perquè dius, l'entitat sense ànim de lucre que se t'acosta probablement és aquella que et coneix o aquella que coneix algú que sap que Ferrocarrils pot prestar aquest servei. Com hem d'assegurar la igualtat d'oportunitats i la lliure concurrència i la publicitat d'aquesta possibilitat que té Ferrocarrils de contribuir a una acció social que a vegades és promoguda pel propi govern? Com, d'altra banda, justifiquem la inversió de recursos o almenys ingrés de determinades decisions en relació al nostre objecte social? I aquí, doncs, bueno, un dels compromisos que vam agafar amb el contracte programa amb la Generalitat és que desenvoluparíem un marc que regulés aquest tipus de col·laboracions. I això ho podeu trobar penjat a internet i, bueno, a la web de Ferrocarrils, i així és com ho hem fet. No hem de perdre vista el nostre objecte social per allò que rebem subvencions, és això d'aquí, és explotar unes infraestructures, és construir unes infraestructures de serveis de transport i de lleure, de Ferrocarrils, també fer dur a terme activitats de consultoria amb enginyeria i amb assessorament tècnic, però en qualsevol cas el nostre objecte social no és ni ajudar a col·lectius amb exclusió ni millorar directament la integració de determinades qüestions ni ajudar amb determinades iniciatives. Aquest no és el nostre objecte social, amb el qual hem de justificar bé el per què fem determinades coses o per què deixem de fer-les.
els criteris amb els que hem de treballar, i és un imperatiu legal, no és una decisió empresarial, sinó que és la llei de finançament del sector públic, ens obliga a gestionar l'empresa amb criteris de rendibilitat, eficiència i productivitat, òbviament amb autonomia de gestió i en el marc del contracte programa. Per tant, nosaltres directament o lliurement no podem decidir fer coses que se'n van del nostre objecte social, perquè el nostre focus ha de ser l'eficiència, la rendibilitat i la productivitat, costar els menys diners possibles al contribuent i prestar el servei amb la màxima qualitat. Si desviem recursos a altres coses que no són el nostre objecte social i que potser és l'objecte social d'altres empreses del sector públic, doncs estem fent alguna cosa que, no, que, bueno, que hem de ser capaços d'explicar. Aquí res, una mica perquè veieu el nostre pressupost, aquests 300 milions d'euros, tenen unes despeses molt concretes, no han de ser per una altra cosa sinó per aquesta, això és el nostre contracte programa, perquè la Generalitat ens dona uns recursos. Bàsicament, ja ho veieu, les aportacions de la Generalitat les que són, 185 milions d'euros que ens dona per prestar aquell servei públic, les aportacions de l'ATM, de l'Autoritat de Transport Metropolità, ingressos propis, 109 milions d'euros, els ingressos propis nosaltres els hem d'utilitzar per aquestes despeses que tenim ja compromeses, o com, si més no, que són les que tenim negociades i acordades amb el nostre principal. Per tant, d'aquí no ens hem de moure, en principi, i si ens hi movem, ha de ser tot en el marc d'aquest contracte. En aquí el que vam fer, vam dir, escolta, incorporem en el contracte programa aquest compromís de també ser ens instrumental de la Generalitat amb determinades polítiques públiques, però regulem-ho, sobretot que qualsevol entitat sense ànim de lucre sàpiga que Ferrocarrils pot prestar o pot fer aquesta contribució. Mai serà amb contribució dinerària directa, mai, però el que sí que podem fer és poder cedir espais físics, espais publicitaris, doncs a vegades per muntar una paradeta per vendre determinats productes o oferir els nostres les plataformes, els plafons aquells de publicitat o les pròpies tertúlies dels trens, o oferir material en desús, mai contribució directa, però tot això, nosaltres de la publicitat en els espais físics o de les tertúlies dels trens o de vinilar trens, d'això en traiem un rendiment econòmic. O sigui, nosaltres això ho comercialitzem per obtenir uns ingressos que són aquells, van a aquella bossa del 109, i aquells diners han de ser per prestar el nostre objecte social, no per una altra cosa. Amb la qual cosa, si hem de dedicar recursos, que a més ho volem fer, perquè és un actiu de l'empresa que fa molts anys que fem, aquesta col·laboració amb entitats sense ànim de lucre i amb la pròpia administració, ens hem de pactar amb l'administració un sostre de menys ingrés. I això el vam quantificar amb aquest sostre de 50.000 euros de cost d'oportunitat. Per tant, tenim pactat amb l'administració que en publicitat i lliure concurrència qualsevol entitat es pot acostar a nosaltres per demanar-nos una col·laboració, farem una anàlisi del cost d'oportunitat i tenim aquesta bossa de 50.000 euros de menys ingrés que podem utilitzar per aquest tipus de recursos. I això era important regular-ho. El reenfocament de la memòria. No sé com vaig de temps, Jesús. Bé? Vale. El que fem amb responsabilitat social, ja us he comentat que no valia la pena que us fes el resum, perquè bueno, poca cosa podria fer més enllà de sintetitzar. Però sí que penso que val la pena que parlem del reenfocament. Les memòries de responsabilitat social és una tradició, donem sempre comptes del que hem fet, però ens trobàvem que si li volíem donar l'enfoc del Global Reporting Initiative, que és una mica aquesta transformació, aquesta actualització d'aquesta perspectiva, no? El desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, havíem de començar a preguntar a les nostres parts d'interès què és el que era interessant per ells saber del que fem. No informar, no fer unes memòries d'allò que a nosaltres ens interessa comunicar, sinó que són les parts interessades les que ens han de dir a nosaltres què és allò que és materialment important per ells conèixer i enfocar la memòria en aquest sentit. Si no són aquells totxos que estan penjats allà i que ningú us mira perquè no interessa, i potser allò que li interessa molt en concret en els clients, en els proveïdors o a qui sigui, no ho comuniquem. Per tant, el nostre esforç aquest any ha sigut, l'any passat ja vam intentar avançar en aquest camí, vam intentar identificar què era allò que era materialment interessant per les nostres parts d'interès, però vam fer-ho amb una anàlisi intern. Aquest any hem obert aquesta discussió i amb aquesta enquesta que vam penjar al web, per exemple, amb reunions de focus group amb les diferents parts interessades per identificar què és allò que era materialment interessant. Aquí, com que us ho penjaré, us ho he posat, però ja teniu el resum infogràfic que vam fer de la memòria 2016, que ja anava, avançava una mica en aquesta línia. Aquest any sí que hem fet millorar molt el que és l'informe de materialitat. Hem fet sessions de participació, tant a nivell intern
com a extern. A extern hem fet aquesta enquesta oberta, que després us donaré dades de participació, i després el que hem fet ha sigut agafar la comissió de persones usuàries que tenim, ampliar-la i fer sessions de focus group, que aquí les persones usuàries ja des de representants de diferents associacions per la promoció del transport públic, persones i col·lectius de veïns, d'AMPAs de les escoles per als que circulem, diferents col·lectius que tenen interès en les nostres línies i van ser convidats i vam organitzar una sessió en què es va fer aquest debat per intentar identificar allò que era prioritari per ells conèixer. Finalment hem pogut parlar, hem tingut la veu de 168 clients, 12 persones usuàries, que aquestes van venir presencialment, 194 persones de Ferrocarrils que ens van contestar també com a part interessada, 199 proveïdors, 30 respostes per part de l'administració i 42 que es van classificar com a societat, diferents ONGs, associacions i altres entitats. Amb això vam construir aquesta matriu de materialitat que fixeu-vos que el que ve a dir és dir allò que és rellevant per Ferrocarrils, baix, mig i alt, i allò que és rellevant per les parts interessades. On te coincidia en aquest quadrant d'aquí dalt és allò que és important per la gent saber. Per exemple, hi havia coses que eren altes, que eren rellevants per Ferrocarrils, però per les nostres parts interessades tenien un interès molt baix. Aquest any a la memòria això no sortirà o sortirà d'una forma més anecdòtica. Allà on te concentrarem els esforços de comunicació serà allò que és d'alt d'interès per Ferrocarrils i d'alta rellevància per les nostres parts interessades. Ui, perdoneu. Això ens va permetre no només construir aquesta matriu de materialitat, sinó també, de les mateixes respostes, identificar què era prioritari. I aquesta priorització és la que utilitzarem a l'hora de comunicar els nostres resultats amb la memòria de responsabilitat social. Potser no val la pena que entrem en detall. Però, en qualsevol cas, ara estem treballant. De fet, jo penso que a finals de mes, de juny, aquest era el nostre compromís amb el comitè de direcció i si no serà a principis de juliol podrem tenir ja aquesta memòria i pensem que en aquest sentit tindrà més interès per part de la gent que es veu, el que dèiem, les parts interessades, aquells col·lectius que es veuen afectats o que es poden veure afectats per la nostra activitat. I jo res, només jo espero haver-vos pogut traslladar aquesta idea de que la responsabilitat social és un imperatiu, és una obligació per a les empreses públiques treballar en la línia del desenvolupament sostenible, més enllà de desenvolupar el seu objecte social, que això no és el fet de que l'objecte social sigui la prestació d'un servei públic no justifica únicament per la seva existència la responsabilitat social, sinó que s'ha d'acompanyar d'algun altre tipus d'accions i aquestes accions han d'anar molt orientades amb el que és la construcció o el manteniment d'aquestes confiances amb les parts interessades que són les que finalment legitimen tota la nostra activitat. Jo voldria acabar amb el vídeo aquest que us deia de resum, que integra diferents fragments dels vídeos que hem fet amb la gent de Ferrocarrils, que al final, el que comentàvem, qualsevol de les coses que fem a la casa, al darrere hi ha el motor d'aquesta gent fantàstica, moltes d'elles porten ja més de 20 anys a l'empresa, algunes porten més de 40 anys a l'empresa i amb aquest compromís, aquest cap de setmana mateix teníem unes obres molt importants a Sant Cugat i us ben asseguro que la dedicació que ha tingut la gent perquè les obres no afectessin el que és el servei, el dilluns a primera hora ja teníem tot en funcionament i pensem que aquesta és de les coses que des de la direcció d'organització i persones és molt important que posar-hi rostre, posar-hi cares. Thank you.
Doncs res, doncs moltes gràcies, no? I ara, Jesús, no sé com vols ordenar el debat, però aquí estem. Això va per aquesta gent, eh? Molt bé, l'aplaudiment per la gent que sortia al vídeo, eh? Bé, doncs, molt interessant, realment. Nosaltres, quan vam convidar la Juliana, la vam convidar, més enllà de que no teoritzés i que ens expliqués coses tangibles, però sobretot també perquè la Juliana compleix un perfil que, tot i que Ferrocarrils de la Generalitat és una empresa pública, però és una empresa, també la Juliana té molta experiència en el món de l'administració, diguem-ho així, pura i dura, d'acord? I ens podia donar aquesta doble visió, perquè clar, no tots els que estem aquí som empreses públiques, segurament i majoritàriament som administracions públiques, però això no vol dir que l'administració pública no pugui tenir responsabilitat social corporativa. En tot cas, com sempre hem fet amb totes les sessions de la IAPC Open Lab, el que farem ara és un torn obert de paraula, reflexió, comentari, el que vosaltres vulgueu, perquè des de l'escola pensem que està molt bé que algú vingui i ens expliqui les seves experiències, coneixements, però això ha de ser una mica el meló, obrir el meló del debat, no? Sense la vostra col·laboració doncs, tampoc tindria excessiu sentit venir aquí a explicar durant una hora quelcom i després marxar tots pensant, mira, que interessant, no? Segurament l'aprenentatge serà compartit si vosaltres aporteu el vostre coneixement, idees, comentaris, per tant, si no us fa res, aneu aixecant la mà, perquè si us acostem al micro i queda bé l'enregistrament, també la pregunta i, evidentment, la resposta que ja pugui, que la Juliana ens pugui donar al respecte. Qui vol començar? El primer sempre costa. Perfecte, doncs un segon que et dona el micro. Bon dia a tothom. Moltíssimes felicitats per aquesta exposició. De veritat que la relació que jo tinc amb el tema de responsabilitat social, participant en jornades, justament les iniciatives que va tenir la Fundació, etc., em sembla que és un enfoc fantàstic i m'ha inspirat molt. I m'interessaria molt saber com ho heu fet, o sigui, dues qüestions, com ho heu fet per la participació de totes les persones de l'organització en identificar aquells valors que els mouen, perquè moltes vegades és un treball de bottom-up i allò no té cap mena de caliu. I després una altra cosa molt interessant, que és tot el tema de la transversalitat, és a dir, si tenim un departament que li diem de responsabilitat social i li enxufem el tema de responsabilitat social, és la manera de matar la responsabilitat social, segons el meu punt de vista. Per tant, tota aquesta transversalitat, el convidar a que tothom treballi per aquest benefici, per aquest interès comú, com ho estem fent perquè aquesta llavor vagi creixent en cadascuna de les, dels serveis de la nostra organització i que és tothom que té aquesta, el repte de la responsabilitat social. Sembla que són dues coses fonamentals i que m'interessaria molt que poguessis ampliar. Gràcies. Molt bé. Amb el tema dels valors, per nosaltres és un dels reptes. A vegades ho hem comentat en el Comitè de Responsabilitat Social que Ferrocarrils no té identificats els valors corporatius. Així com ho sentiu, no els tenim identificats. Allò dius, tenim visió, missió i estratègia, però tradicionalment les empreses posen més a més valors. Tenim, hi ha molta informació, hi ha els decàlegs de compromís, hi ha els principis d'actuació, tot això ho tenim i evidentment tot això està impregnat dels valors que mouen a la casa. Si ho interrogues directament a la gent no té molt clar quins són els valors, i a més a més ja heu vist que han anat sortint, talent, cultura, lideratge, excel·lència, operativa, resultats, integritat, medi ambient, igualtat, són valors que surten constantment en qualsevol de les reunions, en qualsevol dels documents empresarials. Ara, el procés d'identificació dels valors corporatius, allò, els 5 motors de la casa d'una forma explícita, no els tenim, i és una de les coses que a vegades ens hem plantejat que algun dia o altre volem posar fil a l'agulla, perquè ja us dic, impregnen moltes de les, surten constantment, però no s'ha fet aquest exercici, que a vegades dius, bueno, fa com una certa vertigen fer-lo, perquè dius, bueno, si realment tothom ja els té tan identificats, per exemple, el valor d'excel·lència operativa, us ben asseguro que tenyeix qualsevol de les decisions que es prenen a la casa, i aquest focus el té absolutament tothom posat, des del que està collant
un cargol en el, en el, en el taller, no? I inclús jo he sentit en el cap de taller dir és que quan esteu cargolant aquest cargol, penseu que el que esteu fent és que la persona que estarà asseguda en aquest tren no notarà el moviment, vull dir que realment la perspectiva d'orientació al client i excel·lència operativa és absolutament molt, molt present a la casa. No l'hem fet aquest exercici allò d'identificació formal, no? O ortodoxa, no? De, dels valors, però bueno, en qualsevol cas allà estan. El tema que deies de la transversalitat, els que ens hem dedicat sempre a qüestions que són transversals en la gestió d'una organització, d'una entitat o d'una empresa, aquest debat el tens sempre, no? Amb l'Esteve, no? Amb el cap de, la, de prevenció de riscos laborals i responsabilitat social, el mantenim sovint, perquè prevenció de riscos, com us podeu imaginar, en una empresa com Ferrocarrils és que és absolutament transversal i no pots baixar mai la guàrdia en aquest sentit. Ara, també és veritat que amb el discurs de la transversalitat, dir, és que no hauria d'existir una unitat fins i tot de recursos humans, no hauria d'existir una unitat de riscos laborals, no hauria d'existir una unitat de transparència o una de governança, no haurien d'existir de responsabilitat social, perquè això hauria de formar part de, bueno, de la cadena de decisió de qualsevol unitat operativa o funcional o de negoci. Però també et diré que penso que és imprescindible que sempre hi hagi qui vagi marcant el ritme, qui faci el seguiment, qui vagi fent una mica el, no, de Pepito Grillo amb qualsevol de les qüestions de gestió transversal, perquè bueno, malauradament, sobretot tot el que és la vessant aquesta més tècnica i més de negoci, s'acaba, bueno, acaba passant com un motor, no? com un elefant per damunt d'altres consideracions. I jo penso que el, bueno, aquesta mena de perseverança i de ser-hi sempre és important, encara que a vegades et toqui, no? Constantment aixecant el dit de, en els comitès de direcció, en els comitès, no? Que transversals que hi ha a la casa, que n'hi ha molts, no? El comitè d'explotació, per exemple, que mira qualsevol incidència que passa al servei i fa l'anàlisi, doncs que incorpori en aquella anàlisi no només la vessant tècnica, sinó també la vessant de quin impacte té aquella decisió amb totes les parts interessades o el que pot arribar a tenir. I això, doncs, has de ser-hi, i has de ser. I per ser-hi, malauradament, l'has de fer florar en l'estructura. Jo penso que d'alguna manera o altra s'ha de visibilitzar aquesta funció. I sí que en un món ideal, diríem, jo inclús vaig llegir potser fa 5 anys o així, abans d'anar a Ferrocarrils, no sé quina empresa havia eliminat la direcció de recursos humans, la direcció de persones, l'havia eliminat perquè entenia que la gestió de persones era una qüestió intrínseca a qualsevol persona que dirigís equips humans i per tant havia treballat, no, amb la idea de que qualsevol ho tingués present. Jo ja m'agradaria, allò en un món ideal, però penso que ara, el que sí que hem debatut moltes vegades és que probablement el que hem de fer no és tant fer nosaltres, la unitat aquesta, la responsabilitat social de l'empresa, sinó que el que hem de fer és coordinar-la i contribuir a que això formi part de l'estratègia. Sí. Sí. Només volia dir que aquí, jo ara no estic preguntant, sí. Que qui pregunti, que es presenti, perquè val la pena saber, no?, qui som aquí. Molt bé. Jo sóc Alba Puigdomènech, de la Direcció General de Recerca, però no tinc pregunta. Més preguntes, dubtes, reflexions, allà al costat. Hola, bon dia. Gràcies per l'exposició. Jo em dic Vall Honrati, del Departament d'Agricultura. Jo voldria fer una pregunta perquè, és clar, el que aquí ens has explicat és des de Ferrocarrils de la Generalitat, això és una empresa pública però que té doncs, una visió empresarial, implantar un sistema de responsabilitat social a dintre de la pròpia administració és extremadament complicat. Jo això ho he experimentat en el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, que englobem molts àmbits. Et parlo només d'una petita part, molt petita, que és la part forestal. Nosaltres hem aconseguit muntar un petit programa de responsabilitat social amb una empresa privada. Muntar aquest programa ens ha costat fer un conveni dintre del que seria la pròpia llei de... Ara no em surt el nom... de contractes a les administracions públiques.
vaig haver de fer 15 propostes de conveni. Quan va sortir la 15a proposta, hi va haver algú que va aixecar la mà i va dir s'ha de canviar aquesta proposta. No? I vam dir prou, això no es canvia més. Vam muntar aquest programa, ja dic que és un petit programa, ja, si vols ja te l'explicaré en un altre moment. Com, de quina manera, penses que en l'administració, la governança, diguéssim, el flux de gestió de la pròpia administració, com s'ha de conscienciar, diguéssim, en el meu cas seria una consellera, des de dalt de tot fins a baix, i a dintre de la pròpia administració, la importància i la rellevància d'aquest tipus de programes. Jo he pogut comprovar en el cas aquest forestal, que és un tema que ha derivat sobretot del tema de prevenció d'incendis, el nivell de consciència que m'he trobat amb algunes empreses, especialment forànies, europees. Jo m'he trobat, bueno, coses que sobten, però trobar-me doncs un dissabte amb una gent al bosc, amb una finca, en la qual els propis treballadors han aportat recursos seus i de l'empresa, i la primera pregunta que m'ha fet a mi la meva empresa, l'administració, diu, per què hi vas un dissabte i no hi vas un dimecres, no? Amb un horari laboral. Diguéssim que el concepte de responsabilitat social a dintre de l'administració, com penses tu que s'ha de focalitzar o com s'ha de, no sé, empapar a la pròpia gent de dintre, no? Perquè això ens funcioni. Mira, vas un tema amb una... Sembla que volies fer una pregunta. Així... Hola, bon dia. Primer de tot, felicitat per l'exposició i per tot el que feu. Jo estic treballant a l'Institut Català d'Oncologia, que és un monogràfic de càncer, i a l'Institut Català de la Salut. Són administracions públiques i tenim en marxa tot el que és un plan de responsabilitat social corporativa. Fa bastant temps, fa 8 anys que estem treballant. Fa poc que hem passat la SG21 per Forètica. I bueno, sí que és una mica complicat, igual al principi, no quan es comença, però bueno, és un camí que se n'ha d'anar avançant i a poc a poc sí que al final mires enrere i dius, home, Déu-n'hi-do les coses que estem fent. Jo crec que sí que és possible, que tot és començar i entre tots pues, anar treballant. I sí que en una institució tenim el que és una direcció, que és d'estratègia, perquè sí que tenim molt lligada la estratègia a la RSC, això sí que és veritat. És una direcció totalment transversal, vull dir que pues, tenim la comissió ètica i d'RSC, la comissió d'igualtat, però treballem molt conjuntament en qualsevol direcció, perquè és el que s'ha de fer, no? I després en el IC sí que vam posar realment també la direcció d'estratègia i responsabilitat social corporativa. Elix és una empresa de 41.000 treballadors, treballant i donant cobertura, diríem, a tota Catalunya quasi, tots els hospitals, tenim 8 hospitals i 276 àrees bàsiques i tenim un pla corporatiu, diríem, però sí que a cada territori estem començant ja a desplegar i a treballar. Vull dir que jo crec que sí, que es pot fer a l'administració pública perquè nosaltres a l'ICO ho hem fet i a l'ICO ho estem fent també, però sí que és veritat que, bueno, que és complicat, no és fàcil, no? I has d'implicar a tots els professionals, això sí que és important, i sobretot també al comitè directiu, no? I al Consell d'Administració, perquè ha de ser d'alguna manera pues, bueno, sensibilitzar del tot a los que són els òrgans de govern de la empresa. De fet, em sembla que la companya contesta en part, no? Jo no et podria dir, no, el que podria manifestar és una opinió personal i probablement seria injusta perquè seria parcial, no? Però en qualsevol cas el Departament d'Afers Socials, Treball i Famílies, em sembla que es diu, té una unitat dedicada precisament a fer totes les polítiques dintre del govern, dintre el que és l'administració de la Generalitat de Catalunya per promoure la responsabilitat social tant en l'àmbit de l'administració de la Generalitat de Catalunya i el seu sector públic, com per promoure la responsabilitat social en les empreses d'àmbit privat. Jo potser gairebé que si en aquest sentit tens neguits o tens dificultats en el que és el teu àmbit, em dirigiria amb ells, que segurament tenen les estratègies i coneixeran, no, les palanques que pots mobilitzar, perquè potser el que a vegades ens trobem tots, no, sobretot si es treballen en àmbits molt, molt concrets, no, dintre del que és l'administració pública, és que coneixem el que coneixem i com a molt un dels cercles, no, d'influència, i desconeixem els mecanismes que corporativament ens hem dotat per fer coses.
i efectivament en l'àmbit de salut hi ha experiències tremendament interessants, però n'hi ha en molts d'altres d'àmbits, en l'àmbit de la justícia, fins i tot jo diria que en l'àmbit de la gestió territorial i no sé, en l'àmbit d'agricultura fins i tot. Però bueno, en qualsevol cas no voldria donar consells, no? ni recomanacions de com fer-ho, perquè penso que hi ha una unitat que es dedica explícitament a fer-ho. Probablement el que hauries de fer és mirar de posar-t'hi en contacte, no? A veure si et poden donar un cop de mà. Però sí, efectivament, aquestes coses no són mai fàcils. Una allà i una aquí. Hola, bon dia. Juliana, gràcies per la teva explicació. La meva pregunta era, a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya disposeu d'algun programa de compliment normatiu o d'algun departament de compliment normatiu? I si és així, com encaixa, com es relaciona amb el Departament de Responsabilitat Social Corporativa, des de que hi ha elements molt comuns, com la ètica, la integritat de l'organització? Era la pregunta. I aquí al davant, Cristina. Sí, i tant. Hola, em dic David, vinc de la Direcció d'Estratègia en Recursos Humans de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. I et volia preguntar, en tot aquest procés, quines són les complicitats que consideres més significatives per poder-ho tirar endavant? Perquè aquestes organitzacions, que són estructures tan grans, a vegades has de buscar certes complicitats que t'ajudin a portar endavant aquest projecte. Quines han sigut les més importants per tu? Jo diria que la de tothom. Perquè al final li dona això d'anar de dalt a cap a baix, és veritat, però qui et pot segar la gespa sota els peus és a vegades la persona que està a terreny. Vull dir que al final la complicitat és d'assegurar allò que és tan difícil d'assegurar quan s'exerceixen lideratges, no? Que és de dir que tothom vagi dirigit cap a un objectiu comú, i aconseguir això és el que és difícil. Per sort, el comitè de direcció estava absolutament alineat amb tota l'operació. El president és el que va signar la presentació tant del Codi Ètic com del propi Pla de Responsabilitat Social i ho va fer seu des del primer moment, allà on va en parla. I finalment el Consell d'Administració, que ell mateix presideix, doncs ho va fer seu també des del primer moment. O sigui, diguéssim que assegurar que el que és l'estructura de govern de l'entitat ho tenia, això estava clar. Totes les sessions que fem amb el col·lectiu aquest de lideratge que us comentava, que és el que ens assegura que tot acabi arribant allà on ha d'arribar, doncs també hi posem molt de focus, no? En aquestes sessions d'anar compartint estratègia empresarial i el tema de la gestió de la responsabilitat social hi ha estat. I a partir d'aquí és aconseguir la complicitat de tothom, que al final el que falten són això, són lideratges en qualsevol dels àmbits que alineïn a tothom cap a aquesta perspectiva d'interès general, de contribuir a la generació d'allò que és valuós per una societat, no? A través de l'exercici de la teva feina diària. Parlàvem del compliment normatiu. El compliment normatiu és que és cada cop més és més abrumador. I és, com abans parlem de gestió transversal, el compliment normatiu està en tots els àmbits de l'empresa, tenim una exigència de normatives enormes en tots els àmbits. Si hi ha un òrgan de compliance, no? Que suposo que és el que vols dir, en aquests moments nosaltres no el tenim articulat, entre altres coses perquè, com ho saps, en les empreses públiques l'obligació del compliance penal no hi és. Sí que el tenim i l'estem desenvolupant en les societats participades, les societats anònimes, que aquí sí que tenim obligació de fer-ho, i l'estem desenvolupant a Vallter, societat anònima, és participada majoritàriament per Ferrocarrils, però aquí sí que estem i hem nomenat ja un òrgan d'un compliance officer, i també Autometo i Cargometro, que també són dues empreses participades majoritàriament per Ferrocarrils. En el que és el gran Ferrocarrils, per dir-ho d'una manera, el que tenim és un òrgan de control intern, que també és una obligació, una exigència, que fa la funció de la intervenció general, que tenim el control posterior, ell ho fa amb control previ, i qualsevol decisió econòmica de calat, l'òrgan de control intern l'informa. De fet, qualsevol dels convenis que comentàvem, dels ajuts que dèiem, tot això, doncs, l'òrgan de control intern evidentment està alineat amb la política. D'aquí també la necessitat d'articular aquest marc de relacions d'allò que s'escapa del nostre objecte social. Quan és objecte social el tenim molt clar, i aquí tothom es mou amb el confort. Clar, quan hi ha aquestes, a vegades aquestes necessitats fins i tot manifestades per els propis departaments de la Generalitat, és a dir, ens hauríeu d'ajudar a traslladar aquest col·lectiu de gent cap allà, cap problema, però al final són uns recursos que deixes d'ingressar o uns recursos que estàs utilitzant per una cosa que no és allò que t'ha encarregat
el teu principal, no? Que és el que et dona els recursos i et fa unes exigències de servei. Per això era molt important regular aquest tipus de col·laboracions. I aquí, òbviament, l'òrgan de control intern, que és una persona concreta de l'empresa, que està en dependència de la direcció econòmico-financera i jurídica, és la que fa tot el seguiment. Bé, jo aprofitaré també a preguntar. Per tant, jo et seré sincer, quan el sector privat es veu responsabilitat social corporativa, es té una tendència allò de netejar la imatge de l'empresa. Vull dir, quan tu veus una empresa privada i veus l'apartat de responsabilitat social corporativa, penses, és una mica per purgar els pecats que un hagi pogut dur a terme la seva gestió empresarial, diguem-ho així. En el cas de l'administració pública, segurament això no va tant per aquí, o no hauria d'anar tant per aquí, però jo em plantejo, en un moment donat en el qual la transparència, l'ètica, l'eficiència, tot això, la qualitat, són, diguem-li, valors, diguem-li, elements que hauríem de ser part del nostre ADN, podem arribar a fer creure que això passa a ser com si diguéssim la nostra responsabilitat social corporativa quan no deixa de ser una obligació? És a dir, que no venem gat per llebre. En aquest sentit, és obligatori ser transparents, és obligatori ser eficients, és obligatori una sèrie de coses, i llavors nosaltres ara li posem aquestes sigles i no ens fem trampa al solitari. No? Com veus aquesta possibilitat, o on més enllà ha d'anar la responsabilitat social corporativa a les administracions per no caure en el parany o no vendre falses expectatives o esperances? De fet, és que al final, responsabilitat social, el que dèiem, no? Actuar de forma socialment responsable és que en la teva cadena de decisions tinguis en compte els impactes que aquella decisió tindrà, socials, econòmics, laborals, ètics, no? Per les diferents parts interessades, que són tots aquells col·lectius que es relacionen amb tu i que es poden veure afectats, que estan afectats o s'hi poden veure per la teva activitat. I no és res més que això. A vegades pensem, no és que ser... responsabilitat social és fer acció social, no, és a dir, desplegar el teu objecte social tinguent sempre present l'impacte que qualsevol inversió, qualsevol recurs que mobilitzis, qualsevol servei que prestes, quin impacte tindrà en aquests àmbits, no només social, no només econòmic, no només, sinó, i a vegades el que deia, la dificultat és que estan a vegades en tensió, no sempre van tots cap allà mateix, en totes les teves parts interessades. I això és la gran dificultat, és a dir, tenir present sempre això, que quan el director d'operacions decideix fer determinat tipus de servei, doncs veure quin impacte té això. Que quan es fa aquelles obres al túnel a Sant Cugat que s'han de fer, doncs de quina manera decideix el director de projectes fer-les per valorar quins impactes tindrà en el servei, en els proveïdors, en l'administració, no? I sempre incorporar aquesta perspectiva més enllà de dir que jo pugui fer l'obra el més ben feta possible i el menys temps possible. Aquests són dos vectors importants, però no són els únics, si vols incorporar la responsabilitat social. Que pugui prestar el servei amb la màxima qualitat i la màxima puntualitat és, evidentment, és una exigència, però no és l'única, també has de tenir en compte altres coses. Bueno, doncs és una mica incorporar això. Vull dir que al final ser responsable socialment és orientar-te, el que dèiem, no? Cap al desenvolupament sostenible, i fer-ho vol dir això. El tema de les memòries és veritat, el que dius. D'aquí la reflexió que vam fer és dir, escolta, fem tota una memòria en què fem tota la relació de les coses que fem, els nostres impactes ambientals, els sorolls, per on passem, les afectacions que poden tenir, les externalitats negatives que potser en algun moment hem de tenir en compte i hem de gestionar, tot allò bo, que tota la contribució que la nostra activitat fa en el territori, i tot això. Però a vegades no és precisament el que interessa a les teves parts interessades, i això és el que hem intentat millorar. És a dir, que com a mínim la nostra obligació de rendir comptes, perquè efectivament hi és, no quedi només en que fem una memòria i la pengem, sinó que el que comuniquem sigui allò que interessa llegir o saber per part de la gent que es veu afectada per la teva activitat. I d'aquí tot l'esforç amb l'informe de materialitat, no? Identificar aquells elements on hem de posar el focus de comunicació. Que no sigui aquest exercici estètic només. No? Tu has comentat dues coses que m'ha semblat rellevants. M'has comentat moltes que m'han semblat molt rellevants, però destacaré dues. Crec, deies, uns dels elements capdals de la responsabilitat social corporativa radica la lleialtat institucional i el compromís envers la institució. D'això en tenim a les administracions públiques? Compromís envers les administracions, sentiment de pertanyença,
orgull de ser GenCat, orgull de ser de la treballador o treballadora de l'Ajuntament de no sé on, o de la Diputació, o de la Universitat. Això, o sigui, si no tenim això, com podem avançar la lleialtat institucional i cada retruc? Això ho tenim? Jo diria que probablement no ho sabem. No ho sabem perquè no ens hem preocupat mai de mesurar-ho. Dèiem, l'important de Ferrocarrils teníem clar que és el compromís de la gent, no? I com que el volem mantenir i el volem incrementar si és possible, l'hem de gestionar, i per gestionar-lo el primer que hem de fer és mesurar-lo. El que vam fer va ser mesurar-lo. Jo penso que el concepte de si els treballadors de la Generalitat de Catalunya tenen compromís o tenen un determinat nivell de lleialtat institucional no l'hem mesurat mai. Per tant, objectivament diria que no ho podem dir. Ara, subjectivament, que penso que també és vàlid, no? Jo diria que la meva experiència és que sí. Jo, no sé, ja porto uns quants triennis en aquesta casa i puc dir que amb tothom que m'he relacionat he pogut veure sempre compromís, ganes de contribuir, perspectiva d'orientació al servei, perspectiva de lleialtat amb la institució a la que servim, a la gent a la que dediquem, no? la nostra força de treball, no? Col·lectiva. Jo puc dir que la percepció subjectiva és que sí. L'objectiva, malauradament, no ens hi hem dedicat mai a mesurar-ho. Qüestions? Dubtes? Aprofiteu, que si no, quan estigueu al metro... Aquest és un debat molt interessant, el que dèieu ara sobre el tema del compromís. I en realitat el compromís és una competència, o sigui que treballem, no? El compromís i amb l'organització és una competència. Per tant, en el marc del treball per competències, això també ho podem treballar dins de les organitzacions. I a mi em sembla molt interessant, també, ja portant-ho al treball, al terreny de les competències, revisar les competències des d'aquest punt de vista de la responsabilitat social, perquè segurament haurem de tenir una descripció o alguns indicadors que podríem revisar, i tot això també contribuiria amb el fet de la responsabilitat social dins de l'organització. És interessant el debat. Allà al darrere. Hola. Aprofitant aquest tema que ha sortit de la pertinença, soc Isidre Ferran, del Departament de Salut de l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Som un col·lectiu que també tenim persones que treballen, doncs, a les nits, els diumenges, i estem molt aïllats. Per això felicito a Ferrocarrils per aquest grau de pertinença tan elevat que ha sortit. He escoltat que també havíeu creat una app perquè tots els treballadors puguin estar connectats i comunicats. No sé, volia si tenies algun altre consell o alguna altra experiència per portar a terme, perquè aquest és un tema que també nosaltres estem intentant i no sabem com millorar la comunicació entre tots els treballadors i que s'incrementi aquest sentiment de pertinença a la organització. Sí, aquest és un gran tema, El com millorar la comunicació interna aquí i a qualsevol organització. Jo penso que això donaria per tota una altra sessió, i el que sí que faig des d'ara mateix és dir, si tens interès en saber com estem portant a terme tot el tema de la comunicació interna, és que ens posem en contacte, que puguis parlar directament amb el responsable de comunicació interna, és una persona de l'equip que està realment tirant endavant iniciatives molt interessants, i t'expliquem en detall el que estem fent, que al final és fer el que bonament podem per intentar millorar una cosa que realment és molt complicada. Sí. Jo us preguntaria, dels que esteu aquí, quants sou usuaris de Ferrocarrils? Esteu així en línia general satisfets amb el servei? Sí? Sí? Digues. Sí. Després acabo les preguntes. A veure, jo ara estic molt satisfeta perquè m'arriba a Sabadell Nord. Molt bé. Però quan agafava el tren a les Planes o a Sant Quirze és inhumà, inhumà, perquè no s'hi cap, les zones punta no s'hi cap. I la freqüència és la que és, però en aquest cas molt satisfeta. Una mica el fil del que deia ell, jo he vingut aquí inexperta total del concepte, perquè per mi, en el món anglosaxó, responsabilitat social corporativa és el retorn que fa a l'empresa privada a la societat
i sobretot per cobrir aquelles necessitats que van mancades a diferents nivells. No? Clar, aquí està enfocat a un nivell intern de la pròpia empresa, doncs, que ha de tenir cura de tot el que l'envolta i de tot el que pot afectar. Clar, llavors, mirat fredament, sembla, home, és que hauria de ser una obligació. Hauria de ser una obligació a tota empresa que fes tot el que esteu fent vosaltres. I la realitat és que en el concepte d'administració pública és allò, com no és de ningú, ningú es responsabilitza de determinades accions que un, si jo s'ho mirés com una cosa que és meva, no actuaria de la manera que està actuant. Amb despeses inútils, amb tractes no correctes, o sigui, pot haver un ventall, no? I que cada vegada sí que, en alguns aspectes, sobretot amb salut, tot en bas, i el tracte ha canviat amb els anys, cada cop ha anat a millor, l'usuari cada cop se sent més atès, tot i el mancança de recursos, i et podria dir-te que jo sóc usuària també de La Molina, i d'uns anys cap aquí han canviat coses. Han canviat coses enfront a l'usuari, que segurament és un reflex de la feina que esteu fent i que encara que sigui coses molt petites, sí que es nota. Es nota el tracte que reps davant de situacions que abans eren impensables. I que l'últim dia hi havia una emoció a l'estació per fer el dinar de despedida que jo no l'havia vist mai. I sóc usuària de fa 20 anys, no res més. Sí. No, doncs gràcies pel comentari. La Molina, a més, aquest any celebrava el seu 75è aniversari i realment la gent estava molt emocionada amb la fita. La millora de la freqüència, som conscients d'aquest problema i ja saps que estem a punt de comprar 15 nous trens per poder millorar precisament aquest inconfort, no?, que a vegades ens arriba per part de les hores punta de determinats... Això, però bueno, comprar trens és un procés llarg i fins que no arribin, doncs, de moment és veritat que s'estan fent algunes estratègies per millorar aquestes hores punta, però en som conscients. Jo us ho preguntava, si éreu usuaris, més enllà de si n'estàveu satisfets o no, és a dir, si us sentiu orgullosos de Ferrocarrils, de la Generalitat de Catalunya, si teniu aquest sentiment de satisfacció i d'orgull, no? de pensar que és una empresa amb una bona reputació. I aquesta mateixa pregunta us la farien els que no sou usuaris, que sou molts aquí a la sala he vist, No sé, suposo que deu dependre dels llocs per on us moveu. Els que no sou usuaris, teniu aquesta sensació de pensar que és una empresa amb reputació i n'esteu orgullosos de com es presta la mobilitat? O no teniu opinió? No ho pregunto, eh? Sí. Una mica capdavantera, no? I sobretot amb la part comunicativa, doncs fa coses molt interessants i recordo, em sembla que era Ferrocarrils, allò de l'anglès que veu instituir, sí. Jo ho vaig trobar fantàstic, no? O sigui, que la gent aprenia anglès aprofitant el trajecte. O sigui, jo en tinc molt bona impressió, no sóc usuària, però en tinc bona impressió. No, us ho preguntava només perquè veiéssiu, no?, que dintre de tot el que és la reflexió, tan important és qui és part interessada perquè l'usa com aquell que potencialment el podria utilitzar o simplement aquell que és ciutadà, no?, del país, no?, i que al cap i a la fi una de les nostres feines, per això deia més enllà del que és la competitivitat, no?, que també la reputació del que és els serveis en general, ja no només de Ferrocarrils, no?, poder contribuir a la reputació de la mobilitat pública també és un dels nostres, de les nostres raons de ser, no? Per tant, tan importants sou aquells que utilitzeu com aquells que no utilitzeu de generar aquesta confiança, no? Perquè al cap i a la fi és el que legitima els serveis públics, no? No, jo volia dir que he treballat uns anys a la Vall de Ribes, ja fa anys, sí. Però hi havia un sentiment de molt orgull i els treballadors allà de Ferrocarrils el cremallera, es veia que estava molt orgullosos i contents i realment tota la gent d'allà de la vall per això. I el que m'arriba de parlar-ne de Ferrocarrils també m'arriba sempre notícies positives. Fantàstic, molt bé, moltes gràcies. Hola, em dic Isidro Obregón. Moltes gràcies per la presentació, Juliana. Només volia dir, a partir del que dieu, manifestar el valor distintiu d'això com a avantatge competitiu en una situació de mercat lliure.
Ja potser és un monopoli, però hi ha perspectives de que el transport ferroviari pugui entrar en situacions de competència. I quan preguntaves aquesta pregunta, jo no sóc usuari habitual de ferrocarrils, però he estat molts anys víctima de Renfe, no? Per tant, era per manifestar això. Més aportacions, comentaris, vols continuar l'enquesta? No, jo només dir-vos que tot això que avui hem dit, que avui hem pogut passar algunes més ràpides, ho tindreu tot, no? I que qualsevol cosa, doncs, que estem a la vostra disposició. Ja ho sabeu, a través, no sé si per correu electrònic... Ja... Sí, nosaltres publicarem els materials, tant el vídeo de la sessió com la presentació, com també, de fet, no el publicarem perquè ja està publicat des d'aquest matí, s'ha publicat el post, el blog que ens ha escrit la pròpia Juliana en relació a la sessió d'avui, a la qual, doncs, si en algun moment donat, avui no ho he preguntat, però se us acudeix una pregunta, un comentari, una qüestió que voleu fer els propers dies, doncs, evidentment, estarem al cas i si és perceptiu hi haurà la resposta corresponent per part de la pròpia Juliana, que ja li direm, escolta, hi ha un comentari que potser estaria bé que el comentéssim. Exacte. En tot cas, i una mica doncs, també per tancar la sessió, no sé si teniu més preguntes, si en teniu encara anem bé de temps, intentem sempre complir, digues. Una pregunta m'ha semblat molt interessant, de veritat, que el mateix CAP fos CAP de prevenció de riscos laborals i de responsabilitat social. No, de veritat, m'ha semblat que és molt significatiu. Fa molt que és així o és novedor a casa vostra? Jo penso que li podem passar el micro a l'Esteve. Moltes coses que... Gràcies, que m'han agradat molt, no? Quan tu també has fet un comentari de que no se li ha de passar tot el tema al Departament de Responsabilitat Social, sinó que això ho ha de fer tothom, no? A el que tu deies, jo crec que vam... Jo sóc metge, jo treballava en un hospital, tota la meva vida treballava en un hospital. I quan es crea el servei de prevenció, l'any 97, deixo l'hospital i me'n vaig a muntar el servei de prevenció a ferrocarrils. Tu havies preguntat abans lo dels aliats o dels qui busques. Jo arribo treballant de metge, jo sóc hematòleg, treballant de metge en un hospital, en una empresa, i llegeixo amb llibres que llavors llegeixo de que s'ha de buscar aliats per muntar el servei de prevenció, perquè si no busques aliats, fracasses. I vaig tindre que buscar aliats. Amb la responsabilitat social, el mateix, has de buscar aliats. Hem tingut la sort de que els aliats que hem trobat a la casa han funcionat molt bé. I són gent que a cada àrea corresponent tenen potència i això ens ha fet les coses més fàcils. No? A l'any 2006, em sembla que és, o 2003, no me'n recordo, és quan es crea el Departament de Prevenció i Responsabilitat Social. I com ve? Ve d'una manera... una mica, quan ho expliques, una mica les coses van a vegades de casualitats. No? Un consultor que teníem em comença a parlar a mi l'any 2000, una cosa així, de la responsabilitat social, que jo no sabia el que era, no havia sentit mai que volia dir això. I llavors em quedo amb dues idees. La responsabilitat social és tindre en compte els aspectes econòmics, ambientals i socials i després gestionar pensant en les parts interessades. Són les dues coses que dius, això és la responsabilitat social. Tenim la sort que el president de llavors era un home que creia en la responsabilitat social i em crida i em diu, escolta, tenim que fer un pla de responsabilitat social, mira tu i tindríem que treballar en tot això. El que jo havia sentit del consultor que m'havia explicat i ara el president tenia la sort de que volia preocupar-se de la responsabilitat social, doncs volem fer un pla de responsabilitat social i busquem i diem, bueno, hem de fer una comissió de gent que comenci a treballar en tot això. I agafem uns quants, bueno, d'aquesta àrea podria ser aquest, d'aquesta àrea podria ser aquest, i aquests són els aliats que ens van buscar. I comencem a parlar de què hem de fer amb responsabilitat social. I quan comencem a parlar de coses que volem fer, surten moltes coses que estem fent i diem, hosti, això hi ha responsabilitat social. I llavors fem un pla de responsabilitat social a futur, però fem una cosa que li diem, em sembla que li vam dir, no sé quin document de responsabilitat social, que eren... tot d'accions que ja estaven fent que eren responsabilitat social, que van sortir més de 50 accions, que ja estaven fent, que la gent no érem conscients però estaven fent responsabilitat social. I llavors vam crear el Departament de Responsabilitat Social, Prevenció i Responsabilitat Social, que jo tenia els meus dubtes perquè quan tu agafes la llei de prevenció de riscos laborals et diuen la gent de prevenció de riscos laborals es dedicarà íntegrament a la prevenció de riscos laborals. Però vaig tenir una gran alegria perquè un dia veig que la UPC
fa un postgrau o no sé què, i que eres responsabilitat social i prevenció de riscos laborals, i ho ajunta la UPC. I vaig pensar, bueno, m'ho vaig quedar jo, perquè si algun dia ve algú aquí em diu, no, escolti, vostè no pot fer... No, escolta, la UPC està fent cursos d'això, ja. I a partir d'abans vam seguir. Vam tindre la sort de que el president hi creia. Tots els presidents que hem tingut hi han cregut, en l'experiència social. I després, i ara no és tirar flors a la meva jefa, que és la Juliana, però vam tindre la sort, quan va vindre ella, que també tenia... Jo no li vaig haver d'explicar res de responsabilitat social. Era ella que m'apretava a mi, dient-me, escolta, i per què no fem això? I per què no fem allò? Bueno, és un agòbio tindre aquesta dona de jefa, eh? No para. Clar, quan veus ara totes les coses que estem portant en marxa, dius, hosti, d'unidó les coses que hem fet, no? I no sé què més, el dels aliats és bàsic, però jo penso que és, o sigui, tu t'has de seure, diríem, qui vaig a buscar de cada àrea que em pugui ajudar, que tingui prestigi a la seva àrea, que després pugui ell explicar això allà, i després, si ella està al comitè de direcció, ella quan exposa tot això al comitè de direcció, doncs la direcció la té de cara ja, i la direcció, com ja venim d'una cultura, sí que és veritat que Ferrocarrils té l'avantatge de que dos de les parts interessades sempre s'ha pensat molt en elles. Una són els clients, és a dir, els directors, que sobretot tots els que són més de la branca enginyers, tots aquests tenen molt present la qualitat i la satisfacció del client. Però Ferrocarrils té una altra sort, que és hi ha molta afiliació sindical. Per exemple, quan hi ha eleccions sindicals, allà vota, no sé si és el 90%. L'afiliació és altíssima, també. Clar, el tema de social, intern, perquè nosaltres quan vam fer el primer pla de responsabilitat social vam dir aspectes ambientals, aspectes econòmics i aspectes socials que dividíem en dos, social extern i social intern, dirigit als nostres treballadors. Doncs la part aquesta de social interna també la tenim, o sigui, els clients i les persones que treballem a Ferrocarrils, la direcció té molt clar que és molt important. Per tant, dos de les parts interessades més importants les tenim ja, o sigui, no ens ha costat gaire pensar en ells, perquè la gent ja hi pensa en ells. I després, no sé, alguna cosa hi ha hagut abans també. Sí, un comentari que has fet tu de la Molina. Doncs a la Molina és on el compromís ha sortit més baix de tot Ferrocarrils, de la gent. Sí, tu ho dic? No ho expliqueu, eh? Però és on ha sortit més baix perquè la gent té molt sentit de pertenència a la Molina, a l'estació d'esquí, no tant a Ferrocarrils. Però la gent de la Molina, quan hem fet l'enquesta de compromís, que l'hem fet junt amb la de psicosocials, la de la Molina ha sortit que estan molt orgullosos de pertànyer a la Molina. No tant la idea de Ferrocarrils, que a Núria sí, no? Amb el cremallera, que és molt Ferrocarril. No? No sé si... Alguna cosa més? Jo agafant l'últim comentari, també i també allò que dèiem abans, que és molt difícil portar a l'administració la responsabilitat social corporativa. A mi sembla interessant que al final ens adonem que, i ja en mode de tancament, si no vols afegir res més, que ens adonem que ja estem fent algunes coses sobre responsabilitat social corporativa. De fet, mentre t'escoltava, doncs ens estàvem creuant whatsapps amb l'equip, amb l'àrea, dient que algunes coses ja les estem fent. Vull dir, a vegades no cal... Potser, si no dius que tens un pla de responsabilitat social corporativa, és com si no ho estiguessis fent, però, a tall d'exemple, a l'escola, des de fa un parell d'anys, s'han impulsat diferents equips de participació, equips motor, que li diem, en el qual doncs, el 50% del personal s'implica en projectes de millora de la pròpia organització. Això és una manera de dir compromís envers l'administració, que el 50% de la plantilla s'impliqui a projectes de millora, això ja és molt dir. No totes les cases ens passa, però també elements com el tenir el pla d'igualtat que vam aprovar fa cosa de 6 o 7 mesos, màxim un any, o per exemple eines i projectes de cohesió interna proposats no per la direcció sinó pel propi personal, és a dir, de baix a dalt, hem de tenir eines, les impulsem, les duem a terme i les executem nosaltres mateixos una mica, si voleu, de forma anàrquica, però que al final és com funcionen a vegades les coses, o projectes fins i tot de vocació social exterior. Tot just fa un mes signàvem un conveni amb la taula del tercer sector. Una mica m'ha vingut al cap quan ho has dit, com tampoc sabíem amb quines entitats anar, és allò de amb quines sí i amb quines no, doncs anem a la taula del tercer sector, que engloba 3.000 entitats, i així no ens hem de preocupar, entre cometes, a saber quines sí i quines no, a la lliure concurrència la garantim. I dit d'una altra manera, si voleu també, amb aspectes que comentava el company de la burocràcia,
si hi ha 3.000 entitats que volen utilitzar, en aquest cas era un conveni per utilitzar aquesta sala, la sala d'actes i la sala del costat, per les activitats pròpies de les entitats, si havien de signar convenis amb totes les entitats de Catalunya, doncs la nostra assessoria jurídica ja s'hi podia passar hores. O només treballar per nosaltres, vam anar al ruell de l'ou de dir, escolta, anem a la taula del tercer sector, aquesta entitat doncs, ens dona el paraigües en 3.000 entitats i associacions i federacions socials de Catalunya i, per tant, garantim la concurrència i ens estalviem feina. Tot sigui dit que a vegades també és important, no us ho prengueu malament, però la burocràcia a vegades ens costa. I, per tant, que moltes coses ja les fem. Potser si penses, anem a fer un pla de responsabilitat social corporativa i impulsar per la direcció, i apa, som-hi, no? Però es tracta una mica també del que comentaves ara al final, de recollir aquelles coses que ja anem fent i posar-les una mica sota un paraigües que d'una manera o altra també legitima. O sigui, no és allò de crear marca, però tu ho has dit d'una altra manera, crea una bona reputació. I això on ja som una sessió que vam tenir fa un temps amb aquest mateix espai de l'EAPCP Lab de la percepció de la ciutadania envers les administracions. Escolteu, que no es tracta només de fer bé allò que fem, allò que les nostres lleis diuen que hem de fer, de competències, quines competències tens, executa-les i fes-ho bé, sinó que al final també som un actor social. I si no som un actor social i no ens ho creiem, no només amb la responsabilitat social corporativa, la percepció, la nostra reputació, no serà bona o no bona, sinó que no existirà. La gent no parlava de la puntualitat dels trens de ferrocarril, sinó parlar de productes com l'anglès, com la cohesió a la Molina, o sigui, això és gairebé tan important com que siguin puntuals. Han de ser puntuals, és obligatori. Però l'altre no. Que sí, sí. I em sembla que és molt interessant i rellevant que anem aplicant això a les administracions. Per part nostra, doncs, agrair-vos que hagueu vingut a aquesta sessió, la tercera d'enguany de l'EAPCP Open Lab, ja en portem 6. En farem una altra a finals d'any, cap a la tardor. Encara no tenim tancat el tema, però en tot cas us ho comunicarem en breu, tant a vosaltres com a les persones que heu assistit en altres edicions. I també dir-vos, com he dit abans, que tindreu els materials, els recursos, el blog, el vídeo, tot això en els propers dies, a veure si ens comprometem doncs, a fer-ho bé i a fer-ho ràpid. Simplement doncs, agrair, Juliana, que hagis vingut i que hagis compartit amb nosaltres, que tu deies, no vinc a teoritzar, millor, perquè per teoritzar doncs, ja tenim els llibres, sinó que les coses tangibles sempre són més pràctiques. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.